Soc en Francesc Cambó. Segurament els de la generació Z deuen creure que sóc una marca de detergent en competència amb el Don Limpio. Jo més aviat sóc de la generació dels dinosaures, perquè vaig néixer el 1876. Vaig néixer a Verges, això sí, ben content del lloc, però estic una mica tocat per la tramuntana. He estat empresari i polític català, força conservador. Així doncs, ja posats, vaig lluitar força per conservar el català, tot impulsant la seva normalització. Vaig fer mecenatge d'iniciatives culturals, com la Fundació Bernat Metge, la Fundació Bíblica Catalana o l'Editorial Alfa, que en principi són propostes que fan feredat, però no són tan avorrides com semblen. Però, què voleu? En aquells temps no podia promocionar la rumba catalana. Vaig morir a Argentina. No em doneu què se m'havia perdut allà. Ara, us puc dir que al cel es viu molt millor.